Hola, què tal? Com esteu? Soc Simer Valenciana i soc creadora de contingut i streamer de videojocs. I avui vinc a parlar-vos d'una de les meues principals i més importants ferramentes per a poder streamejar i alhora crear contingut. Estic parlant d'OBS Studio. A dies d'ara, la veritat és que, com a streamer, m'han obert un ventall de possibilitats i de programaris per a poder gastar i crear el meu contingut. Cada vegada més ampliat, donat que les streamers necessitem i requerim de més recursos i més opcions per a poder millorar la qualitat i el nostre propi contingut. Avui l'OBS el dividirem en dues parts perquè és molt extens, encara que no ho parega, i la intenció meua és que no vos avorriu. Perquè si no, quin rotllaco quan en veritat hem de descobrir la part bona d'utilitzar una ferramenta com l'OBS. Hem triat aquest perquè és una mica més fàcil de poder configurar perquè a més té un assistent de configuració. Per això, en aquesta primera part, com us explicava abans, ens centrarem en conèixer tot l'entorn d'OBS en quant a ferramentes primerenques que necessitareu per a poder començar. Amb el temps vos donareu compte que vosaltres mateixa tindreu interès per descobrir molt més de lo que ofereix OBS i trastejar, perquè això és una de les coses positives i bones que té l'OBS Studio. Esteu preparades? Vinga, comencem! Hola, estic aquí baix. A veure, vos ensenyo Twitch, que segurament ja haureu vist les píndoles prèvies on vos expliquen la configuració i tot l'entorn de Twitch per a poder lligar-lo a l'OBS i per a poder conèixer l'entorn on principalment streamegem, com és el meu cas, perquè és la manera més ràpida i segura de descarregar-nos el programari que estem veient avui, OBS. Com podeu veure, en ferramentes de streaming dins del panell de control de creador podreu trobar diferents opcions o paquet inicial que ens presenta Twitch. En aquest cas, nosaltres triarem Open Broadcast Software o OBS Studio tota la vida, vamos. Com podeu veure, n'hi ha molt més perquè, com vos he explicat al principi, ara n'hi ha un ventall més ampli. Nosaltres tenim la guia de configuració i la descàrrega. La guia de configuració ho teniu aquí. Perfecte. Vamos. Però jo vos faig 5 cèntims perquè sigui més fàcil. I la descàrrega, Windows. D'aquesta manera ens assegurem de que estem anant a l'enllaç correcte. Hola de nou! Ara m'he canviat de lloc, la màgia de l'OBS. Dit això, a veure, esteu veient el que és l'entorn de treball del OBS, és a dir, on vosaltres aneu a dissenyar el vostre directe. Fàcil. Ara, com podeu veure, n'hi ha uns panells als costats que són els panells connectats amb Twitch. D'acord? Per a situar-vos en la plana principal. Aquí baix tenim el control d'àudio. A la seva esquerra mirant el control d'àudio, a la seva dreta, nostra esquerra, sí, és un problema això de senyalar, però no mos entenem, no? Tenim totes les fonts, és a dir, tots els elements que esteu veient en aquesta plana del mig, que és com el llenç. En aquest llenç és on deixareu volar la vostra imaginació. I després tenim les escenes, perquè podem treballar per escenes. Si a nosaltres ens interessa tenir una intro, l'escena del directe en si, on estan les càmeres i tot preparat i configurat, i després un final, ho podem muntar en l'apartat d'escenes. Que a més OBS ens inclou unes transicions d'escenes. Són molt bàsiques, però ens serveix per a no fer una transició forçada i molt brusca entre una escena i una altra. I després la zona de controls. En aquesta zona, com podeu veure, tenim l'inici de transmissió, que una vegada lligat el nostre compte de YouTube, de Twitch o el que estem triant, és ahir on donarem l'ok per a que es transmetisca la imatge. La gravació, que com podeu veure està gravant perquè jo vos estic preparant aquest vídeo, la càmera virtual, però per si necessiteu només treballar amb la càmera, el mode estudio, que això ens permetís que mentre estem en directe puguem editar les següents escenes o algun element d'una altra escena que no volem que surti, els ajustaments, que és el que veurem ara després, i sortir. Recordeu de tindre la gravació o la transmissió abans de sortir, d'acord? Dit això, podem transmetre mentre estem gravant? Sí. De fet, moltes vegades jo soc molt cauta amb aquestes coses perquè a Twitch podem, perquè mos dure per a sempre,
entre cometes, podem destacar els vídeos. D'aquesta manera no els anem a perdre. Però més vale previndre i també aprofiteu transmetre i gravar. Avís, tot depèn també de la vostra maquinària, del vostre ordinador. Si veieu que es força la màquina, no transmitiu i graveu alhora. Després, en el mode de configuració on farem un stream des de zero, podreu veure que automàticament l'OBS té un assistent per a configurar el vostre OBS. Per això és important gastar ferramentes que ens puguen ajudar quan no tenim prou coneixements sobre l'eina. D'acord? Dit això, aquí jo me vaig posar el xat, per exemple, i aquí la informació de l'stream, però aquests blocs els podeu moure per qualsevol lloc. Veieu? Ara està la meva imatge per davant, però se crea com una franja de color blau on podeu col·locar aquests panells. Anem a veure la barra d'aquí dalt. L'arxiu. Només me pararé en allò que veritablement ens interessa. La edició, la vista, els panells, perfil i col·lecció d'escenes. Què ens interessa principalment? El perfil i les col·leccions d'escenes. Què vol dir perfils? Podem tenir diferents perfils. Imagineu que jo soc creadora de contingut del meu canal Cimer Valenciana, però que alhora estic portant un podcast que es diu Lopixtec, no? Doncs en Lopixtec jo tinc una configuració diferent a lo que tinc en Cimer Valenciana. I la col·lecció d'escenes és el conjunt d'escenes per temàtica que tenim preparades per a que es guarden configurades ja i no haver de crear-les de nou. I tot això es queda gravat en cada un dels perfils. Per exemple, si en el perfil del meu podcast tinc 2 càmeres i una configuració de 2 micros amb una llum i una saturació d'imatge X, etc., doncs aquí tindré un perfil que es dirà Lopixtec, que quan entraré en la col·lecció d'escenes, primera, tot l'OBS estarà configurat a plaer de la necessitat del meu podcast i la col·lecció d'escenes que he fet. Per exemple, especial Santa Cecília, doncs totes les escenes estaran relacionades amb la música dins del meu podcast. Per tant, com Santa Cecília cada any, jo sempre tindré cada any aquest conjunt d'imatges fins que les actualitze, no? Espere que això sigui clau, perquè d'aquesta manera, si vosaltres, després d'Amic, tireu endavant amb el vostre projecte, que esperem que sí, ja ho teniu tot configurat. Vale? Si vull fer un podcast, si vull ara fer com a streamer, tinc jugar només, o fer un programa, o analitzar un videojoc, o fer una entrevista, no? I així ho teniu tot ben guardat i configurat. És molt important per a no repetir la feina 40.000 vegades, francament. I si no me torneu a veure a mi, i ja està. Arreglau. Vale, com podeu veure, podem duplicar, fer de noves, renombrar, exportar, importar. Ara anem a veure les fonts. Les fonts és principalment el que aneu a gastar més. Com podeu veure, jo tinc la captura de sortida d'àudio, el dispositiu de captura de vídeo, imatge, captura de pantalla, perquè en aquest cas estic gastant la captura de pantalla per tot el que surt en una de les meves pantalles de l'ordinador, la captura de finestra i la captura d'entrada d'àudio, que és el micro. Vale? Aquí, des d'on comencem a gastar tot això i com ho podem col·locar? Primera, que això funciona a mode capes. Vale? El llenç, que és això del mig on està sortint la meva càmera, és on se treballa i se posa cada una de les capes. Com funcionen les capes? Per si no ho sabeu, us faig 5 cèntims. I és que la capa de més a dalt és el primer que veiem a la pantalla i successivament darrere se van col·locant les diferents capes. Que m'interessa que sortigui aquí un ninotet damunt de la meva càmera? Doncs arrossegaré una d'aquestes, una on sortigui imatge, per exemple, i ho posarem damunt. Adeu! I tornem cap enrere. D'acord? Tot continua exactament igual, el que passa és que el que vosaltres esteu veient és la col·locació de les capes. Al mes, afegim. Si volem eliminar alguna cosa, clic dret, que també tenim tota la informació necessària, i a la brossa. Una vegada ja entrem en com fer un directe des de zero, podreu veure totes les especificacions que tenen dins. Per això a primeres podeu veure que tenim captura d'àudio d'aplicacions, que això, per exemple, si voleu gastar Spotify o alguna cosa, ho podeu incloure directament, perquè així no haureu de gastar la captura d'entrada d'àudio de l'escriptori, per exemple, per a tot.
i ho teniu de manera independent. Captura d'entrada d'àudio, que són els micros, que podem tenir diferents micros, com us he explicat abans, captura de joc en el cas de que esteu streamejant algun videojoc, captura de pantalla, ja ho sabeu, eixida d'àudio, captura de finestra, dispositiu de captura de vídeo són totes aquelles càmeres que vosaltres voleu posar, ¿vale? Escenes és que dins de les pròpies fonts podem crear altres escenes o, per exemple, una galeria d'imatges perquè volem que surtin diverses imatges i no anar clicant una per una, molt recomanat. Una imatge única. Font multimèdia és quan volem posar alguna peça multimèdia. Per exemple, jo tinc un clip que vull que es vegi en aquest moment i no vull buscar-lo a la web directament, ni fer una captura de finestra d'on està eixint aquest vídeo. Pues agarro i ho poso d'aquesta manera. Un navegador, que en aquest cas imagineu que voleu incrustar un vídeo de YouTube, doncs jo agarraria el navegador, obriria, posaria la URL i sortiria ahí. Això també ho estem molt per a quan podem utilitzar càmeres amb aplicacions com per exemple l'OBS Ninja o Discord o Skype i volem agarrar les diferents càmeres de persones per a poder fer més bonica la composició del llenç de cara al nostre directe. I això és el que jo vos recomanaria per a fer un directe bé. Un bon directe amb aquests elements que teniu així és suficient. Vale, i ara ens hem tornat a moure, perquè anem a veure quina és l'última part d'aquest coneixement d'entorn. En aquest cas són els ajustaments on el principal és saber i tocar emissió, sortida, àudio, vídeo i el general. D'acord? D'aquesta manera es veureu una miqueta més esquematitzat i entendre una miqueta més quines són les configuracions. Tot i que, com ja vos he dit, automàticament se configura perquè el propi OBS detecta el teu ordinador i, per tant, què és el que pot arribar a donar el teu ordinador. Emissió és des d'on anem a emetre. La sortida és en la qualitat i format que la gent veurà el que nosaltres estem fent, però teniu en compte que això també afecta a la gravació. Recordeu que n'hi ha una configuració per a la streaming emissió i l'altra per a la gravació i l'àudio. De totes maneres, ja vos dic que això és automàtic. L'àudio, com podeu veure, també té molta configuració i el vídeo també és en la qualitat en la que estem gravant o emitint, d'acord? Com podeu veure, és prou senzill i ja veureu que amb la configuració automàtica ens facilita molt la feina sense necessitat de menjar-nos el cap per saber què és exactament el que hem de configurar. Això sí, recomanació, aneu fent proves de gravació i de stream per veure si esteu o el teniu configurat de la manera que a vosaltres també vos interessa. Bé, com vos he dit abans, OBS té moltes possibilitats, té molts d'amagatalls, té moltes coses que se poden configurar. Però no patiu, perquè una vegada coneixent l'entorn i amb el sistema automàtic de configuració de l'OBS, veureu que ens facilita molt la vida. Quedeu-vos amb els conceptes bàsics per a poder començar a imaginar què és el que volem fer i com ho volem fer. Ens veiem a la següent píndola.